escala, el que veiem és que hem analitzat en intensitat dos centres d'innovació, el Centre d'Innovació de Harvard, que és on treballem nosaltres, i el Centre d'Innovació de l'MIT. Perquè són dos centres que, tot i que el propòsit que tenen és el mateix, tenen maneres de funcionar estructuralment diferents. En alguns casos Harvard és molt millor, en altres casos MIT és molt millor. Com són tan diferents i han de complir la mateixa funció, és òptim, perquè ens permet generar una sèrie d'indicadors i veure com podem optimitzar i quin és el rang de possibilitats d'opcions que tenim, de disseny, de disseny urbà, però també de sistemes organitzatius i de creació d'incentius perquè la innovació pugui obrir-se a cas. I aquest és alguns dels casos que hem fet, per exemple, de quina és la localització ideal d'edificis per centres d'innovació. Hem vist que com més lluny, evidentment, estan del centre de gravetat d'una comunitat d'innovació, com en aquest cas el campus de Harvard, pitjor, perquè la gent tindrà més dificultats d'accedir-hi. Després hem analitzat amb un experiment que hem fet amb l'MIT amb sensors de com les persones es movien dins de l'edifici, com es comportaven, amb qui parlaven, de què parlaven i quin tipus de feina feien. Hem analitzat quins són les tres escales, novament. El disseny arquitectònic que afavoreix la interacció més fructífera entre persones, l'escala de talent, quin tipus de persones són les que tendeixen a generar més valor per a la societat, i els sistemes organitzatius, quin tipus de suport han de tenir perquè això tingui èxit. Llavors, nosaltres hem pogut mapejar diferents qualitats de tipus urbanístic amb el nostre model d'intel·ligència artificial que parla del nivell estètic de l'espai, parla de qualitat, diguem-ne, d'eficiència perquè fa l'utilització de l'espai, parla de quin és el balanç d'espai d'aïllament per treballar en equip i fer noves solucions, i espai de sociabilitat i socialització per compartir idees o per parlar amb clients, per parlar amb altres persones, etc. És el que Cerdà deia, les vies i l'intervies en el món urbà i també dins dels edificis o de les cases o de les fàbriques i en el món de l'àgora pública. També hem analitzat quins són els patrons de comportament, a on passen el temps els diferents equips. I aquí el que veieu és cadascun dels diferents equips. En vermell vol dir les zones on havien passat més temps, en taronja menys temps, en groc només hi havien tingut algunes reunions, i si està en blanc vol dir que purament estaven de pas, anaven a la cuina o a fer un cafè. Això és important perquè, com nosaltres teníem dades d'aquests diferents equips, del seu background acadèmic i professional, de la seva edat, dels seus anys d'experiència professional, de la seva cultura, però també de la indústria en la que operaven i quin tipus de producte o de servei havien de dissenyar, això ens ha permès analitzar aquestes tres xarxes i veure quins són les millors praxis. A més, hem pogut fer un model d'anàlisi de xarxes també per les interrelacions entre persones. Hem vist que aquí també es compleix aquest model scale-free, que en el fons, alguns recordareu, té similituds amb el model de Pareto, que és que sempre, en tota empresa, en tota comunitat, en tot país, hi ha una minoria de persones que treballen molt més que els altres i que porten un valor exponencial. I això, sentint-ho molt, és la veritat i és la injustícia de la condició humana amb la qual ens hi trobem. Però un cop ens hi trobem hem de saber com gestionar-ho. I el que demostren les dades científiques és que com més llibertat i més influències els donen les persones, i en particular les que tenen més capacitat d'aportar, millor per les persones. I això és la lliçó de la paràbola dels talents, que ve del cristianisme, que sent una religió igualitària, tot i això favoreix estructuralment que les persones desenvolupin el seu màxim potencial, encara que en el cas d'un sigui tocar el piano o cuinar o netejar un edifici o qualsevol que sigui el talent que aquesta persona té per contribuir a la comunitat. Com teníem mesures de performance també de com han operat aquests diferents equips al llarg del temps, hem pogut veure que en les 7 fases d'aquests equips innovadors, que van des de la intuïció d'un equip o d'una persona, la creació, anàlisi de dades i una preanàlisi de quina és la problemàtica, l'estructuració d'una hipòtesi de treball, un primer model, diguem-ne, de prototip, la iteració, calibració i sofisticació del model i, finalment, la translació d'aquest model a la societat com a nou producte o nou servei que dona resultat a una necessitat humana. Aquí tenim un contínuum en el qual comença molta gent entusiasta amb noves idees, van morint pel camí, això és com si fos un pont, ara que estem al Col·legi de Camins, van morint pel camí i al final els 4 pobres que arriben al final i que acaben tancant una patent o creant un nou sistema, se'ls hauria de donar una medalla perquè realment són molt pocs i les dificultats que tenen estructurals són molt grans. Tot i així, aquest sistema, tot i que són poquets, l'impacte que això té en la societat és immens. Perquè si nosaltres analitzem a nivell estructural comunitats humanes de diferents racons del món, no hi ha grans diferències ni de bellesa, ni d'intel·ligència, ni necessàriament ètiques. Pot haver-hi societats que han desenvolupat una cosmovisió, una filosofia més humana que altres, però genèticament no hi ha societats que siguin estructuralment millors que altres. El que sí que hi ha és maneres que són més humanes, maneres que són menys humanes de funcionar. Per tant, s'ha de donar facilitat perquè aquests arribin. Quan nosaltres tenim una escala que és de tipus scale-free en el talent, és a dir, el millor talent i en el seu màxim potencial, que és scale-free en la seva manera d'organitzar-se, és a dir, que les persones que tenen talent no se'ls penalitzi, que no hi hagi un prestigi social de l'enveja, que és una cosa monstruosa i que tradicionalment s'havia considerat un pecat capital.
I finalment que hi hagi un disseny urbà que afavoreix aquesta interacció humana i la productivitat d'aquestes persones, equips i com a societat, són les societats que operen millor. Després hi haurà el contínuum de temps per cadascuna d'aquestes indústries canviarà i el temps que necessitaran per produir aquests nous productes o serveis canviarà dramàticament. Però aquesta lògica que s'aplica a les 3 escales i que ara el Jeremy desenvoluparà per al cas urbà és la que nosaltres hem sabut demostrar.